La mobilitat és dels aspectes que millor defineixen la manera de ser una ciutat. I la mobilitat és el gran instrument que també té una ciutat pel seu desenvolupament econòmic i també per la construcció de la cohesió social, per la construcció d'una ciutat per tothom, accessible per tothom, al servei de tots. Mireu, nosaltres vetllarem perquè s'acompleixi el compromís d'obrir 20 noves estacions de metro. Veurem com es perllonga la línia 2, la 3 i la 5 del metro i veurem com es posa en marxa les primeres fases de la línia 9. Treballarem en el proper mandat per aconseguir que també la segona gran nit, on hi ha més mobilitat, que és la del divendres, es pugui també aconseguir l'objectiu d'obrir-lo amb servei ininterromput. I al costat d'aquest compromís també us expresso que vull aconseguir allargar el servei de metro com a mínim mitja hora més en els dies laborables. Mireu, reforçarem la flota d'autobusos amb 100 nous vehicles, enllaçarem els nostres carrils bus de la ciutat amb els carrils que en diem Busbao, que són aquells que han de penetrar a la ciutat de Barcelona i connectar en aquests moments. Us vull dir clarament que nosaltres també apostem, perquè estem constatant l'èxit del tramvia, per connectar nous barris. La connexió amb Colón és un projecte d'aquest mandat, però també us vull dir que nosaltres treballarem i impulsarem que des de la Gran Via puguem enfilar els barris cap amunt fins a connectar amb el Bon Pastor. Nosaltres impulsarem la creació de la targeta 50-30 jove, amb un preu adaptat als joves, amb una tarifa reduïda fins als 25 anys. Nosaltres potenciarem l'ús de la bicicleta. Sobre l'àrea verda, jo el que voldria dir és que més barris, si així ho desitgen, si així ho analitzem conjuntament, es podran adherir en aquesta mesura de mobilitat. Però el gran salt, la gran mesura de mobilitat, la gran mesura de la sostenibilitat dels propers anys és, ho he dit sempre, és doblar el servei de Rodalies. És l'hora de l'acció, és l'hora de la transformació. Ens hi juguem el model de cohesió social, el model de cohesió territorial, que la mobilitat estigui al servei dels sectors populars que cada dia es mouen per anar a treballar, que cada dia es mouen per anar a estudiar, per anar a forjar-se un futur. Més transport públic a l'abast de tothom.